Hola, soy Joan Carles Llover, el regidor d'Almàssera. Si vols, seré el teu anfitrió en les compres de Nadal que pots fer així, al cor de l'horta. Veuràs que ha valgut la pena vindre fins ací, fins a Almàssera. Anem! Comprar al comerç local és més sostenible. T'oferim un tracte personal. De l'horta a ta casa. Bons productes a bon preu. Més sostenible. Un trato personalizado. Tenim el regal perfecte per a tu. Professionalitat amb un somriure. La teua imatge mos importa. Muy cerca de ti. Del camp al mercat. Como veréis, en el pueblo tenemos de todo. Estem a prop de tu. Por encima de todo, salud y felices fiestas. El comerç de proximitat crea llocs de treball estables, cohesió social al poble i ajuda al manteniment de l'economia local. Estos Nadals fes les teues compres al Almàssera.